ensenyar ja me'n donava la satisfacció. Vull dir, no necessitava ni creus, ni medalles, perquè la meva... vocació. Ho tenia dins, mm. Ho havia d'ensenyar. Bona nit. Eren les paraules d'Anna Santamaria, la professora de català i activista cultural terrassenca, ha mort als 93 anys. Va dedicar tota una vida a la llengua i la cultura catalanes. Avui recordarem la seva figura. Abans, però, fem, com sempre, un ràpid repàs al sumari i comencem. Amb el procés de matriculacions encara obert, les places de P3 superen la demanda per al proper curs escolar. En canvi, a primer d'ESO i a les escoles Bressol, el nombre de places ofertades és inferior al de les preinscripcions. Estudiants de l'Escola d'Enginyeria de la UPC presenten idees d'eficiència energètica fent servir tecnologies relacionades amb l'electrònica. Són projectes que podrien fabricar-se. La programació del segon semestre del 2013 del CAET inclou 12 espectacles. La temporada teatral de setembre a desembre es complementarà amb xerrades, classes magistrals, conferències i tallers. Terrassa ha acollit avui la primera jornada de govern obert. Hi han participat experts en administració pública i també líders d'aquest sector. La intenció és treballar per tal d'aconseguir uns governs més transparents i més participatius. El Vapor Universitari ha acollit avui el primer fòrum de debat anomenat Open Government Day. L'ha impulsat l'Ajuntament de Terrassa i té com a objectiu posar sobre la taula tots aquells elements que ajuden a un model de govern obert, transparent i participatiu. Hi han assistit experts en l'administració pública i líders del sector. L'alcalde Jordi Ballart ha inaugurat la jornada en què ha destacat els avenços que ha fet Terrassa en aquest camp i que la transparència és un instrument per lluitar contra la corrupció. Cuanto más cerca está un gobierno de la ciudadanía, menos puede dejar de tenerla en cuenta o de actuar de modo oscuro y poco transparente. Y no digo que no sea imposible. Para desgracia nuestra, los excesivos y deprimentes casos de corrupción que vemos a todos niveles nos indican que es posible, en efecto, gobernar de espaldas a los ciudadanos, incluso en contra de sus intereses, y para ello hay que cumplir dos condiciones. Se describen en dos palabras muy contundentes: mentira y deshonestidad. La ponència que ha obert l'Open Government Day ha estat la de Manuel Villoria, membre del Consell d'Administració de Transparència Internacional. Villoria ha dit que la transparència dificulta la corrupció i afavoreix el creixement econòmic. També ha criticat que Espanya és l'únic país de la Unió Europea on els ciutadans no tenen dret d'accés a les dades del govern. La transparència el que permet és que el ciutadà pugui rendir comptes a l'administració. Pongan ustedes todo ahí para que los ciudadanos se conviertan en interventores desde el sofá. Es decir, usted, ¿por qué se ha gastado el dinero en esto? ¿Cómo es posible que en este ayuntamiento se pague al triple de precio esto que en este otro? Entonces, a partir de ahí, como ven, la transparencia genera gobiernos más eficaces, más eficientes y probablemente más honestos, ¿no? Els altres beneficis de la transparència són la possibilitat de participar en l'elaboració de lleis, la generació col·lectiva de coneixement i la col·laboració entre ciutadà i govern. Terrassa l'any 2012 va assolir un excel·lent en el darrer índex de transparència dels ajuntaments. Canviem de tema. El procés de matriculacions per al proper curs escolar encara està obert. Però, malgrat això, ja comencem a conèixer algunes dades. A P3, l'oferta de places cobrirà la demanda. En canvi, no passa el mateix a primer d'ESO o a les escoles Bressol. Amb les dades de matriculació calentes i el procés encara obert, el regidor d'Educació, Manel Pérez, diu que l'oferta de places ha superat la demanda a primer curs d'infantil. Així, s'oferien 2.500 places de P3, 1.500 a la pública i 1.000 a la concertada. Les preinscripcions han cobert 2.391. De fet, aquest serà el primer curs que la caiguda de la natalitat fa tancar grups de nens i nenes de 3 anys, 6 en total. A Ramon Mònica Hall, Agustí Bartra, La Roda, Pau Vila, Nova Electra i el tancament de l'escola Can Montlló. Són els 5 bolets que van aparèixer el curs passat i que ara desapareixen més el tancament del grup de Can Montlló. Al juliol, la comissió d'escolarització resoldrà les 38 reclamacions de P3 que encara estan pendents. També s'ha de tenir en compte la matrícula viva i les famílies que no s'han acollit al calendari oficial. Tothom té plaça, sí, a P3, com amb el tram obligatori. Perquè el número d'oferta
en quant a la sortida en relació al número de demanda, hi havia més oferta que no demanda. El que no vol dir és que això sigui equilibrat, és irregular. Per contra, a primer d'ESO augmenta l'oferta en tres grups, una Can Roca, una Can Jofresa i una al Petit Estel. La urgència de places està situada en aquesta franja, recorda Pérez. L'Institut Can Roca continuarà amb mòduls prefabricats i no hi ha pressupost per construir aquest ni cap altre centre educatiu a la ciutat. A batxillerat, tot i que l'oferta supera les preinscripcions, es preveu que hi hagi plaça per tots els alumnes perquè alguns optaran per cicles formatius. A les escoles Bressol, les 758 places ofertades són inferiors a les 1.017 preinscripcions. Pérez diu que s'obriran llistes d'espera i que a poc totes les famílies aniran entrant. I parlem ara del programa Joves per l'Ocupació. Es tracta d'un projecte impulsat per l'Ajuntament de Terrassa i destinat a joves d'entre 16 i 25 anys en situació d'atur. Després de rebre formació laboral, els participants fan pràctiques a diferents empreses de la nostra ciutat. El Francisco Javier és propietari de les dues franquícies d'una fruiteria a Terrassa. En la del Raval de Montserrat hi treballen 5 persones i en la del carrer Francisco de Vitoria 3. Però en aquesta darrera s'hi afegirà properament una nova empleada amb un contracte inicial d'un any gràcies al projecte Joves per l'Ocupació de Foment. De fet, aquesta nova treballadora és una de les dues noies que ha estat fent pràctiques a la fruiteria durant un mes. Ara que aquest període és a punt d'acabar, el Francisco Javier està tranquil perquè sap que tindrà un bon reforç. El propietari d'aquesta fruiteria anima altres comerços i empreses a fer el mateix. Crec que és una bona opció, que animo a la gent que participi a les cursos d'aquest de Foment, i que també animo a la gent que tenim negocis per agafar gent que s'està formant, que és una, bueno, que és una forma de agafar treballadors i una bona forma de agafar gent per a treballar. El programa Joves per l'Ocupació l'impulsa l'Ajuntament a través de l'empresa Foment i ara tot just acaba la segona fase. Hi han participat 80 joves de 16 a 25 anys i desocupats que després de rebre formació bàsica durant 4 mesos han fet un mes de pràctiques en una empresa. Han rebut formació sobre dependent de comerç, hostaleria o atenció al client. I els qui no tenen el títol de graduat en ESO se'ls facilita també la formació per obtenir-lo. Aquest projecte està subvencionat per la Generalitat, que aporta 312.000 euros. L'aportació municipal és de 47.000 euros. Més coses. Aconseguir eficiència energètica a través de l'electrònica. Aquest és el principal objectiu dels projectes presentats avui al campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. Així, els alumnes s'han posat en pràctica els coneixements adquirits al llarg de la seva carrera. Tres grups d'estudiants de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa de la UPC han presentat tres propostes innovadores per aconseguir més eficiència energètica, fent servir tecnologies relacionades amb l'electrònica. Aquests tipus de projectes permeten als alumnes posar en pràctica els coneixements d'electrònica adquirits al llarg de la carrera. Es tracta de projectes plasmats sobre el paper i que podrien fabricar-se, és a dir, que físicament encara no existeixen. Dels treballs presentats destaca una innovadora funda de roba per a ordinadors portàtils i smartphones equipada amb un primíssim panell solar mitjançant el qual es pot acumular energia per carregar el dispositiu. El seu cost de fabricació seria de 250 euros. Els aparells mòbils podrien carregar-se amb aquesta funda solar en unes 20 hores en un dia assolellat. És dir, jo estic amb el meu portàtil treballant i no tinc que estar connectat a la xarxa elèctrica per estar activant energies que no siguin renovables. No, llavors és una manera de que sempre intentem pues, tenir la màxima eficiència energètica quan estem treballant. No? Una altra de les propostes de l'UPC és un sistema intel·ligent d'aparcament a les grans ciutats i batejat com a Smart Park. Permetria trobar aparcament més ràpidament gràcies a uns sensors electrònics col·locats a les voreres com si fossin rajoles. El seu cost, 25 euros. Ens vam imaginar un sistema per tal de que ens condueixi a un lloc lliure on poguéssim aparcar sense tenir que donar voltes al barri. Llavors, amb aquest sistema, té uns sensors que detecten si la plaça és lliure o és ocupada i amb una aplicació Android al mòbil ens guiarà a aquesta plaça lliure. El tercer treball porta el nom de KERS. És un sistema que augmentaria la vida de les bateries dels vehicles de tracció mecànica i milloraria l'acceleració. El KERS és un sistema que es va introduir als monoplaces de Fórmula 1 l'any 2009 i que ara alguns fabricants d'automòbils ja inclouen en models comercials híbrids.
Els expliquem ara que ja fa 2 anys de la mort de Francisca Arévalo. La dona de 62 anys va morir assassinada després d'una disputa veïnal a Can Anglada. El judici es celebrarà el proper mes de novembre i ara la seva família ha iniciat una campanya per tal de recordar-la i de reclamar justícia. Francisca Arévalo tenia 62 anys quan va morir assassinada després de rebre més de 100 ganivetades. Va ser el 27 de juliol de 2011 després d'una disputa veïnal a Can Anglada. Ara fa gairebé 2 anys. El proper 4 de novembre està previst el judici per l'assassinat de Francisca. Serà a Barcelona i comptarà amb un jurat popular. Per això la seva família ha posat en marxa una campanya per recordar-la, rememorar els fets i reclamar justícia. Volem justícia perquè considerem que els fets no són d'una sola persona. 100 punyalades en 2 minuts o 3 a una persona no ho fa un home de 81 anys ni un home de 60 com jo. Les mobilitzacions per recordar els fets i que la ciutadania en prengui consciència han començat aquest dimecres a la plaça del Cementiri Vell, però s'estendran per diferents barris en les properes setmanes. Llavors és fer una miqueta a tot arreu, donar-ho a conèixer bé a tots els barris, que més o menys ho coneixen, però és recordar-ho una miqueta per fer ressò i després el dia 25 d'octubre fer la trobada forta, perquè són a 10 dies abans del judici que almenys les persones que vagin al jurat popular estiguin assabentades d'algo. Durant l'acte, Rosa Maria Vives ha llegit un manifest en nom de la família i s'ha fet un minut de silenci per la víctima. I en esports, destaquem que ja estan en marxa els Jocs del Mediterrani a Turquia. Aquest dimecres, la selecció espanyola masculina ha iniciat la competició amb derrota. El combinat nacional va caure per un ajustat 8-7 davant Croàcia. Aquest dimecres han començat a Mersin, Turquia, els Jocs del Mediterrani. La selecció espanyola masculina de waterpolo, que dirigeix l'agarenc Rafa Aguilar, ha debutat amb derrota, en perdre per 8-7 contra Croàcia. En aquest primer partit, els grans protagonistes han estat els 2 jugadors del Club Natació Terrassa, en Ricard Alarcón, autor de 2 gols, i el porter Iñaki Aguilar. Espanya s'ha vist sorpresa per la gran efectivitat en atac dels croats, que s'han col·locat 4-0 a l'inici del segon quart. L'equip d'Aguilar no ha aconseguit materialitzar el seu primer gol fins al minut 12 de partit, però Croàcia no s'ha deixat sorprendre i marxava al descans amb un favorable 5-2. 2 dianes més dels croats a la represa han col·locat un 7-2 que semblava irremuntable. Ha estat llavors quan Espanya ha reaccionat i ha estat a punt fins i tot d'empatar. A la bona actuació d'Aguilar sota pals s'ha d'afegir l'aportació ofensiva de l'Arcón. L'agarenc ha fet 2 gols i ha estat conjuntament amb el verd espanyol els màxims realitzadors del combinat nacional. El parcial de 0-4 en el darrer quart, però, no ha servit per equilibrar el partit. Divendres Espanya s'enfrontarà contra els anfitrions Turquia amb l'objectiu de sumar el seu primer triomf. I un apunt de futbol. I és que el Terrassa ha fet oficial un nou fitxatge. Es tracta d'Àngel Pérez de la Torre, un migcentre ofensiu de 18 anys i procedent de Divisió d'Honor del Badalona. El jugador ha signat un contracte per 3 temporades. D'altra banda, també hem d'explicar que el migcampista Frank Grima no ha arribat a un acord per renovar pel club i, per tant, serà baixa per la propera temporada. I parlem ara d'hoquei patins. Fins a 3 jugadores de l'Esfèric han estat convocades per fer una concentració amb la selecció espanyola absoluta. El seleccionador Alberto Mazón ha cridat la portera Noelia de la Peña. També a les jugadores Regina Flix i Sílvia Ferrer. Les 3 participaran en una sessió tècnica al CAR de Sant Cugat aquest divendres i dissabte. La llista la integren 30 jugadores, la majoria d'elles de l'Hockey Lliga. Només una de les convocades és internacional absoluta i l'objectiu de la concentració és fer una prova a les 3 jugadores que podrien formar part de la selecció espanyola en futures competicions. La més propera és el Campionat d'Europa, que s'ha de disputar el mes de setembre a Mieres, Astúries. I el Club Egara ha celebrat la cloenda de l'Interclub Dames, un torneig de tennis per a jugadores veteranes que ja ha complert 33 edicions. Com és habitual, al final de la competició s'ha celebrat un dinar entre totes les participants, una trobada on s'han entregat els diferents premis del torneig. A l'acte també ha assistit el regidor de l'Ajuntament de Terrassa, Juan Antonio Gallardo.
L'Interclub Dames va començar l'any 80, una iniciativa nascuda perquè les dones aficionades al tennis poguessin gaudir de l'esport i de l'oci. Des de la seva fundació, l'Interclub Dames ha anat creixent fins ara. El torneig té 5 grups de 14 equips. Terrassa és avui una mica més orfe. Aquesta matinada ha mort als 93 anys Anna Santamaria. La professora de català i promotora cultural ens ha deixat després de tota una vida dedicada a la llengua i a la cultura catalanes. La promotora cultural i professora de català, la terrassenca Anna Santamaria, ha mort la matinada de dijous als 93 anys. Santamaria va rebre el dimecres 15 de maig de mans del president de la Generalitat, Artur Mas, la Creu de Sant Jordi. Santamaria va ser premiada per la seva contribució, des de la ciutat de Terrassa, al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. Darrere alumna viva de Pompeu Fabra, Anna Santamaria es va vincular a Òmnium Cultural i a la seva campanya Català a l'Escola a partir de 1970. Des d'aquesta i d'altres iniciatives va dur a terme una tasca d'ensenyament de la llengua i d'extensió de la catalanitat, i més en èpoques quan el català estava prohibit. L'any 2000, Anna Santamaria va rebre també la medalla de la ciutat de Terrassa i el 2009 va ser distingida amb el guardó de Terrassenca de l'any. L'alcalde Jordi Ballart ha qualificat la seva mort com una gran pèrdua per la ciutat. A més, ha destacat l'important paper d'Anna Santamaria com a terrassenca i també el seu treball a favor d'una escola pública en català. Bé, doncs és una notícia, la veritat és que molt trista, que lamentem profundament. Ella ha sigut una persona doncs, terrassenca de prou des de fa molts anys, una persona que té la medalla de la ciutat, té la Creu de Sant Jordi, i una persona doncs, que va fer molt per la normalització de la llengua catalana, per l'escola pública en català, i va ser una activista doncs, des de fa molts anys en diverses entitats de la ciutat. Per tant, doncs, és molt trist aquesta notícia per la ciutat. La cerimònia de comiat de Santamaria se celebrarà aquest divendres a les 4 de la tarda a la parròquia del Sant Esperit. I d'altra banda, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa ha presentat nova programació. De setembre a desembre s'oferiran 12 espectacles, una oferta on tindran cabuda les joves promeses, al costat també de noms ja consolidats. Un total de 12 espectacles donen forma a la programació del segon semestre de 2013 del CAET. Aquest dijous l'han presentada els seus responsables en presència dels seus protagonistes. 5 són espectacles d'autoria i 7 de creació pròpia, en una decidida aposta del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa per la contemporaneïtat i les noves tendències. Una mostra d'això és l'onzena edició del Festival TNT, que inaugurarà l'estrena a Espanya de l'espectacle internacional Robot, de Blancalí. El 3, 5 i 6 d'octubre el certamen inclourà el hip-hop dels Brothers Bros i la irreverència musical d'Albert Pla. A la temporada estable també hi trobarem nous talents catalans, a Jo Mai, i la crònica de José Agarrotado, de Los Corderos, noms consolidats amb el nou espectacle de dansa contemporània de Marta Carrasco i Ramon Uller, Bijú, i l'espectacle Mart, Microarts Terrassa, que plegarà els creadors locals. Per cert que la companyia terrassenca Punt i Seguit Teatre hi presentarà 25 de gener, teatre compromès i de petit format. Tot això combinat amb els grans èxits de taquilla, aquesta vegada amb les cares de Lluís Omar i Eduard Fernández amb la seva adreça desconeguda, Juan Echanove i Maria Galiana en Conversaciones con Mamá i Àlex Casanovas i Mercè Arànega i la seva Bona Gent. La primera funció s'afegeix a la commemoració de l'any Carmen Amaya amb l'espectacle Jar de Manuel Veiga. Una temporada oberta a tothom. Oberta a tothom, una temporada variada, molt variada. Tenim dansa, circ, teatre físic, màgia, teatre còmic, teatre dramàtic... Tenim una mica realment de tot per arribar a cadascun dels 217.000 habitants de la ciutat de Terrassa i pobles i ciutats del voltant. Es tracta d'una programació eclèctica, diversa i variada, adreçada a un públic que ha omplert el 90% dels aforaments. I això doncs ens dona força. I com deia abans, ens col·loca com un centre nacional d'I+D en el món de les arts escèniques. En aquests moments difícils, pensem que la innovació, les noves tendències, és allò que ens ha de garantir el futur millor, i més des de la perspectiva cultural i des de la perspectiva artística. La programació familiar a càrrec de la xarxa també ve precedida de molt bona ocupació en sala, el 80%, i en aquest segon semestre ve carregada amb La Sireneta, El món d'Irene, La princesa i el pèsol, Bambi i Cabaret Patufet. Just aquest any ens fa especial il·lusió poder oferir a tota la ciutat de Terrassa, i en especial als nens i nenes de la nostra ciutat, un recull de grans espectacles, ja que aquest any el col·lectiu d'aquí Terrassa de xarxa celebra els seus 40 anys de programació familiar estable
ininterrompuda a la ciutat. La temporada teatral de setembre a desembre es complementarà amb activitats com xerrades, classes magistrals, conferències i tallers. Canviem ara de tema perquè després de la campanya de tapa en tapa, Terrassa celebra la primera ruta de combinats. Una nova iniciativa del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. Fins al 21 de juliol, diferents locals oferiran els seus millors combinats a un preu d'entre 6 i 8 euros. Nova iniciativa del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca per fer ciutat i incentivar que la gent ompli els bars. Aquesta vegada proposen la primera ruta de combinats a Terrassa, Dine Night. No et quedis glaçat, surt i trenca el gel. 42 establiments agremiats amb el suport de Coca-Cola i Nordic participen en aquesta campanya que ja està en marxa i es perllongarà fins al 21 de juliol. Tracta de anar als diferents establiments, a cada un ha seleccionat un combinat, tots són relacionats amb la Coca-Cola i amb la tònica, llimona i taronja nòrdic, i d'aquí traurem el millor combinat de la ciutat. Els bars diurns vendran les copes a 6 euros i els nocturns a 8. En una targeta, els clients hauran de puntuar els combinats i així es podrà votar el millor de la ciutat. També hi haurà premis pels clients. Cada local posarà el seu segell a la targeta. A partir de 3 segells, 3 consumicions en dies i establiments diferents hi ha premi. Al màxim, 10 segells té com a obsequi una televisió petita. Hi ha qui diu que l'art contemporani és elitista o difícil d'entendre. Trencar aquesta percepció és l'objectiu del cicle Art Now, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa. A través de diverses xerrades es vol apropar l'art contemporani a la ciutadania, unes conferències que van a càrrec de la crítica d'art i professora de la Universitat de Barcelona, Pilar Bonet. Aquest dimecres, la Casa Soler i Palet ha estat l'escenari de la quarta xerrada del cicle. En aquesta ocasió, Bonet ha reflexionat sobre la ciutat. Les conferències són gratuïtes i obertes a tothom, això sí, amb reserva prèvia. I d'altra banda, l'Ateneu Terrassenc ha acollit una sessió dedicada al poeta Marià Villangómez, un acte organitzat per l'Associació de Poetes Terrassencs. Aquest dimecres s'han pogut escoltar alguns dels versos del poeta i traductor eivissenc. Villangómez va néixer el 1913 en una família de metges, però de ben jove es va decantar per l'estudi de les lletres. El seu món literari s'identifica sempre amb el paisatge i amb la gent de les Pitiüses i té com a influències Carles Riba i els poetes de la generació del 27. L'any 84 va rebre la Creu de Sant Jordi i el 89 va ser guardonat amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes per la seva trajectòria literària. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, com sempre, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.